Sí, viurem millor. Catalunya és una societat que sempre ha treballat molt i s'ha preocupat de millorar i de comerciar i de dedicar-se a la indústria. En aquests moments la nostra economia ven a fora del nostre territori pràcticament un 59% de tot el que produïm. Per tant, quan Catalunya pugui gestionar les seves polítiques públiques i reinvertir amb el país tot el que ara se'ns en va amb impostos que no tornen, que és un 43% de la nostra capacitat impositiva, nosaltres podem disminuir la pressió fiscal que hi ha en aquests moments a tota la ciutadania. Podem baixar, hem calculat que en un període entre 3 i 4 anys podem baixar els impostos, tant els directes com els indirectes, al voltant d'un 10%. O sigui, podem baixar els tipus mitjans de l'IRPF un 10%, podríem baixar l'IVA un 10%, podem baixar les cotitzacions empresarials a un 10% i al mateix temps podríem pujar un 10% les pensions, perquè recuperar tots aquests diners a dintre de la nostra societat ens permeten disfrutar d'aquests serveis perquè ens els guanyem.